sí. Bueno, mentre posem això, donar les gràcies tant allò, agrair al senyor Frenzy i al senyor Miró la confiança d'escollir-me com a ponent. Crec que hi ha gent molt, molt qualificada. Ja li he dit que m'havia fet una mala passada a l'Enric, que li tocava amb ell primer, però no vol, doncs vinga, endavant. Eh? I dit això, doncs, on em voldria entrar una mica... Vull fer una presentació una mica polèmica, eh? Una mica per entrar en debat, no, no una xapa que es diu ara i vinga, aquell senyor que diu unes coses. No? En primer lloc, hem parlat d'accidents de trànsit i segurament el que més ens preocupa als assistents en aquest auditori és definir-los una mica. Accident de trànsit. I us diria que avui volíem parlar més de l'accident laboral de trànsit, també coneguts, barrejats i confosos amb els accidents de trànsit laborals. Curiosament, les mateixes tres lletres, que només que dugues les canvies d'ordre, té una visió absolutament diferent i un concepte diferent. I dic barrejats, confosos, perquè per nosaltres, jo vinc com d'un automòbil club, diguem-ne, l'automòbil club, per dir-ho així, tenia com a mirall el servei català, del servei català es parla d'una manera, en un moment determinat vam voler treure el nas, ja que els nostres clients eren més empreses, el contingut de la part laboral, empresa ocupació, i et trobes que parlem quasi del mateix, però no parlem del mateix. No parlem del mateix perquè ni es tracten, ni es comptabilitzen, ni es mesuren igual, i ni tots els d'un grup són de l'altre, ni els de l'altre són d'un. I m'explicaré. Per mi, aquest dematí, quan li he ratllat el retrovisor en el meu veí, he signat un parte amistoso de accidente. El paper deia això. Però com estic aquí i no em fa mal res, per tots vostès, això no és un accident. Puc haver tingut un incident. Per la companyia d'assegurances passaré un sinistre que per vosaltres, si us ho explico, direu, l'alumà ha tingut un incident, però evidentment i he signat un paper on sortia la paraula accident. I per tant, comencem a veure que segons de què parlem i com ho parlem, doncs tots comprendreu que no parlem del mateix. Però si jo, després d'haver rebut aquest cop per darrere aquest dematí, havent dinat, em comencen a fer mal les cervicals, i a més el cop m'ha semblat fluix i no he fet ni parte, perquè és un cotxe vell que ja està abonyegat de tot arreu, no he fet res, i quan vagi al servei de salut, em dirà el metge, què li ha passat? Miri, és que aquest dematí m'han donat un cop per darrere. Què farà ell? Trànsit. I resulta que no estarà apuntat ni aquí, ni aquí, ni aquí, i por ahí correrà un d'allò. Amb la qual cosa, el meu servei de prevenció sabrà que m'he fet mal i potser fins i tot estic de baixa. I llavors apareixerà que laboral sí tindrà constància això i no ho tindrà trànsit. Per tant, el primer que hauríem d'intentar, i els animo a fer-ho i després al llarg de l'exposició ho anirem veient, doncs si no hi ha una normativa clara, perdó, i no hi ha un criteri únic, doncs jo els animo, si en són responsables d'un departament, on, tal com ha dit la directora, pot haver-hi, quasi tothom fa itineres i un percentatge poden fer missions, a definir uns paràmetres, que no estan definits enlloc, que són amb els que jo em sentiria còmode de treball. I us ajudaré a la part final a fer l'exercici. Clar, si parlem de morts, tornem a estar amb la mateixa. Trànsit considera que si no has mort a les 24 hores, salvat. I laboralment, compta fins que et mores. O sigui que la que mores a 24 hores, 15 minuts i 12 segons, constes. I avui en dia, doncs un pilot de Fórmula 1 que va tenir un accident en un circuit, que li falta un tros de cervell encara és viu. Per tant, la medicina fa uns avanços que ens fa difícil que aquest criteri quedi tallat a 24 hores. Que a nivell de trànsit és així, i quan poses la L davant de la T, no és així.
Clar, trànsit. Quin és l'àmbit territorial de trànsit? Via pública. Quasi, quasi et diria via pública amb vehicle matriculat. I si estem fent uns exercicis dins de l'escola de seguretat allà a Mollet i tenim un accident, serà laboral, serà de trànsit perquè ho ha fet amb un vehicle en moviment, però no serà de trànsit Servei Català perquè el cotxe era un cotxe donat de baixa per fer uns exercicis determinats dins del pla de formació d'aquella persona que ha de fer una missió laboral. Però si aquest mateix cotxe, 2 mesos abans, que encara funcionava, hagués tingut el mateix tipus d'accident, hagués sigut de trànsit laboral. I nosaltres, quan vam fer la formació dels primers Mossos de trànsit amb les motos, encara n'hi ha un que es va queixant de que li vam deixar el peu tort als exercicis de formació amb un meló i que vol la baixa laboral. I és clar, tot això, si ho passéssim ara, féssim l'exercici que estem en el port de Barcelona, bueno, ja sabeu que el port de Barcelona és una ciutat immensa amb uns moviments de tot tipus de vehicle. I això és una altra cosa, que quan parlem de trànsit, parlem amb el vehicle, camió, furgoneta, i quan parles de laboral, grua, pòrtico, toro, torero, langosta, no sé, hi ha uns vehicles raríssims que mouen contenidors, que no sé què, que no sé què. D'acord? Per tant, diguem-ne que el primer punt on hauríem de reflexionar és a qui tenim i què fem. I de la mateixa manera, doncs que el Banc de Sang està fent un curs de formació, la gent que busca llocs de promoció de les campanyes, i els agents rurals, doncs hem de mirar que aquí tenim, doncs tenim uns que es dediquen a recórrer les universitats per mirar no sé què, doncs hauríem de veure quin grup estan, i tindré quasi tots, i en mission uns quants, Mossos per suposat, Bombers de la Generalitat per suposadíssim, bla, bla, bla. O sigui, jo us animo a agafar el vostre trosset i intentar definir. Entenent, l'altre dia me preguntaven, i qui és la gent que es dirigeix a vosaltres? Home, de veritat, gent que vulgui parlar de seguretat viària a l'entorn laboral és una persona compromesa i responsable. Tant des de la banda d'empresari, de l'administració o del treballador. Hi ha gent que se'n dona compte que passen moltes coses. Si alguns de vosaltres porteu l'estadística, avui el túnel 0 a Mataró n'hi ha un. No sé si ni tiene ni mission, però mort segur. 7:57 del dematí. Clar, vull dir, quan tu vas veient coses i ho veieu i els que us desplaceu perquè veniu de fora de Barcelona, ja veieu com està el tema. Vull donar-vos una fotografia global. I tot que sembla clar que tothom parla dels accidents de parlen dels accidents de trànsit, fixeu-vos que s'ha fet servir això, accident de trànsit, una cosa seria accident de trànsit laboral, de laboral de trànsit, etc. I sembla com si els tinguéssim definits. I no estan clars ni tenen una sola definició. I ara faré uns exercicis, que el pobre Enric el tinc matxacat sempre amb el mateix. L'accident del Fernando Alonso amb un meló, què va ser? Estava provant un cotxe, amb un circuit de carreres tancat. Hi ha gent que sembla perquè, com és en cursa, no val. Doncs els d'Idiada que proven un cotxe sí val, i el Fernando no seria un laboral? Electrocució parcial, però ni laboral. I en canvi, la definició que si hagués estat participant a la cursa, potser no ho hagués sigut. L'única diferència és que ell porta més anuncis que els altres, però està fent una feina, intenta posar una marca i un motor que no va gaire bé, l'intenta posar davant. I un cas real, escolteu bé aquest. Uns treballadors que al seu centre de treball no tenen menjador. I un quilòmetre 200 més amunt, no arriba a un quilòmetre i mig, hi ha el centre de treball més gran que sí té menjador. I els d'aquest centre de treball agafen un cotxe d'empresa, però sense logotips, un cotxe d'un dels quatre, i tots quatre pugen a dinar en el centre de treball. Si xoquessin en aquest quilòmetre i mig, què seria? O sigui, tu, si estàs al -3 i el menjador està al -1 i caus,
seria a dins l'empresa, i aquests, perquè surten un moment durant un quilòmetre a l'aire lliure, no ho serien o sí ho serien? Aquest és real, aquest me l'has de contestar. Val? Ja sabeu que fins i tot va sortir com a gran notícia del diari que es havia reconegut un senyor que per poder estar dilluns a les 9 en una reunió havia fet un desplaçament en diumenge i va tenir un accident. I li va costar tot l'esforç del món que se li reconegués com un accident. Perdó, com un accident laboral. Val? I si mireu les sentències, quedareu bocabadats de quina diferència de criteri tenen els jutges quan a tu t'agafen amb un cotxe d'empresa amb el carnet sense punts o amb punts. N'hi ha que com no tenen punts vol dir que no tens carnet, i n'hi ha que diuen, bueno, el de no tenir punts és temporal, l'experiència ja la té. L'altre dia van agafar un conductor d'un transport escolar enviant un WhatsApp i el jutge el va alliberar perquè el tio controlava, jo controlo. Clar, o ens posem a definir uns allò, amb el risc d'equivocar-nos, però comencem a definir unes coses i fem una mica com la jurisprudència, arrel d'unes sentències que fem uns criteris, doncs arrel d'uns plantejaments que ens fa algú, tenim un criteri. Però si van d'empresa a menjador d'empresa, ho és. Però si se'n van al restaurant, és un itinerari, l'altre seria un mission. O no, no sóc jo la persona, però hauríem d'atrevir-nos, perquè si no, seguirem estant en aquest núvol que tots ho tenim, eh? I tots el tenim, el criteri, eh? Tots el tenim. Tots tenim un amic amb el qual no es pot anar enlloc. O no el teniu, aquest amic? I tots tenim un amic que vas amb ell i sents la música del cotxe davant, no sents la del cotxe, o sigui, va enganxat, i tu allà apretant amb els peus com un condemnat. I jo en tinc un que es pot anar al restaurant amb ell, però no s'hi pot tornar. Per tant, aquest sempre diu, que no ve ningú amb mi. No, fes. I el tenim. I a l'empresa tots tenim un que no aniríem amb ell. Bueno, no faríem ni un treball conjunt ni... I saps que no presentarà els deures el dia que... No. A la reunió es presentarà sense els papers o se'ls haurà deixat. Val? I tots el tenim. Però això ens costa posar-ho sobre un paper. I és així. I si miréssim el cotxe d'empresa de molts, uns impecables... i els altres bruts i uns aixafats. I això és així, ja existeix. Bueno, en el RAC, una mica arrel del que va passar, que... no, és que vindrà una persona del RAC, però si el RAC fa unes grues i uns serveis d'assistència, no, doncs tenim un petit departament que arrel de començar a parlar de cursos de conducció, doncs fa molts anys, vam començar a veure que moltes empreses, sobretot de la línia nord-americana o anglosaxona, van començar a demanar-nos cursos de prevenció. Si sentiu parlar de defensive driver, de cursos de conducció defensiva, la defensiva és una mala traducció, són prevenció. El que va traduir devia saber el Maite Loris Rich, que va traduir defensiva, i no, és prevenció pura. Val? I bueno, que sapigueu que nosaltres som una dotzena de gent que ens hem especialitzat en aquest tipus de formació. Jo he dit abans i ho torno a repetir. Jo us animo a pensar, si sou responsables de prevenció, què faríem amb el meu col·lectiu. I després de què faríem, què podem fer. O què ens permet el CAIX fer. I si no ets legislador, que potser un de vosaltres podia tenir el poder de dir, pues fer-ho com un exercici personal. Com a mínim, prescriptors de barems. Per exemple, què vol dir un error que comet el Servei Català? Conductor professional. Què és un conductor professional? En el que el contracte diu que ha de conduir? O el que es farta de fer quilòmetres per poder vendre 4 llaunes d'oli? O el que es farta de buscar adreces perdudes per poder arreglar el centrifugado de la lavadora? Que és el de la granota blava? O el que et canvia la font d'aigua d'osmosis invertida que el veus allà uniformat amb la furgoneta que fan més quilòmetres perquè et porten la sal o el no sé què i ara venen cafè? Què és un conductor professional? Doncs bueno, si volem donar-li una categoria de professional amb un,
anem a dir-los conductor d'empresa amb uns altres. Ahir vaig estar amb uns companys vostres, els del Banc de Sang. Fan una quilometrada. I el seu risc laboral no és anar a una empresa a dir si tal dia podem fer la furgoneta a la porta i fer una mica de campanya de captació de donant. La seva feina és anar amunt i avall tot el dia, a veure on van, a quin polígon ho convencen. I a més no veuen ni la sang, és que no es poden ni contaminar. Llavors has de veure on està el risc de cadascú. Per tant, fa temps, això ja ho heu sentit alguns moltes vegades, que demano una mica que deixem de posar la granota en el conductor professional. I si vols definir conductor professional, doncs el que té la... APB? El títol aquell, el carnet aquest dels taxistes, que mai em surten les... Vale? I els altres, doncs, jo em faig un disbarat. I parles amb un bomber d'un parc dinàmic com el de Rubí, i el millor em fan 2.000 a l'any, a tope, però 2.000. Jo passo dels 30. I em passo l'últim filat de trens i avions, eh? Vehicle d'empresa. Una altra definició bona. Vehicle d'empresa. Dos socis que tenen un talleret d'una empresa de 10 i es regalen un cotxe caient cada un i el passen per l'empresa i s'estalvien l'IVA. Això és un cotxe d'empresa? O és una remuneració que no passa? El cotxe d'empresa ha d'estar logotipat i plens de llums i mangueres i extintors? Ara Hisenda treu el nas en veure si almenys els vehicles d'empresa fan almenys el 30% del seu servei per l'empresa. Us posaré un exemple. Un director general que té 3 cotxes. Bueno, té 3 cotxes d'empresa, ens sembla perfecte. Hisenda ja diu, home, com és jo sóc incapaç de portar-ne 3 alhora, un deu ser d'empresa, els altres dos deuen ser retribucions. Jo vaig treballar fa molts anys a Xupa Xup, i a baix hi havia un Rolls Royce que servia per anar a buscar els clients àrabs a l'aeroport. I dius, un Rolls Royce, sí. I era d'empresa. No es feia servir per res més que quan venia un client important a buscar. Perquè per ells, pels àrabs, en aquella època, era un honor que et vinguessin a buscar un Rolls Royce. Era un motiu de reconeixement de que li donaves molta importància a la seva feina. Hi ha cotxes d'empresa que fan voltes, hi ha cotxes particulars que de dilluns a divendres a 0,29 o a 0,31 et paguen el quilometratge. Com a tècnics de prevenció teniu un problema. De la mateixa manera que un cotxe d'empresa, si pertany a renting o és de l'empresa, tens un control sobre ell, sobre el seu manteniment, en el cotxe particular aquest del quilometratge no l'hi tens. I teòricament hi tens una responsabilitat perquè l'estàs fent servir pel servei d'empresa. Empreses americanes que no et deixen fer servir el teu cotxe. Abans llogues un cotxe. I un altre tema. Tu tens un cotxe d'empresa, perfectament reglat, se t'espatlla i el concessionari, amablement, et dona un cotxe de substitució. I tu dius, home, pot estar bé o pot estar fet un desastre. Però és de substitució, tens un responsable. Però amb el teu particular no hi tens supervisió. Llavors, definir política d'empresa. Vull dir, prefereixo que llogueu un cotxe o prefereixo pagar un quilometratge. I assumir les conseqüències, però definir. Perquè estem tot el dia, fa anys... Anem a un altre pla. Vinga, tornem-hi. Tornem-hi. Pla de mobilitat. Tots heu sentit parlar del pla de mobilitat. Jo n'he sentit parlar de 17 versions. Pla de mobilitat vial, pla de desplaçament d'empresa, pla de seguretat vial laboral. Hòstia, saps què fas quan no t'aclares? No fas. Fem-ne un, el més senzill. Digue-li, com es mou la gent de casa meva? Com es mou? Doncs mira, nosaltres el vam fer aquest exercici. I vam tenir sorpreses. 17% venien amb el metro. El metro. Paraven a universitat, tenen 700 metres de pujada costa amunt, a l'hivern fot un fred que pela, a l'estiu et tornes. Però bueno, sabem com venen. Un alt percentatge, enorme, venien amb el 7 i el 27, que parava la zona universitària, tenien que travessar la Diagonal, quasi a la mateixa alçada de la parada del metro, i vinga, la pujada. I vam intentar que Transports Metropolitans entrés pel Palau de Congressos, passés pel Juan Carlos I i vingués al RAC. I ho van fer.
Però què ens vam equivocar? Pues que quan és final de línia, els xòfers dels autobusos de Barcelona tenen ganes de prendre un cafè o de fer un riu. I en el RAC no es havia previst que cada 10 minuts entrés un senyor a fer un riu. I com el cap de seguretat no havia participat en el projecte de mobilitat, pues no el deixava entrar. I l'autobús ara para a la zona universitària i hem de travessar la Diagonal. Són projectes transversals, a vegades fallen per aquí. Responsabilitat empresarial o de l'administració. Hosti, jo el vaig recollint cada dia, vaig recollint articles, però no ho veig. I ara entraré a la pregunta què podem fer i què hem de fer, l'hem. I llavors, clar, va, mirem un llibre, va, mirem una guia d'inspecció de treball. Hosti, si us llegiu la guia d'inspecció de treball, dimitireu tots alhora, perquè sou responsable hasta de les emocions dels vostres empleats. Imagina't aquesta nit amb el Getafe, les emocions d'alguns de vostres. No poden conduir, estan tensos. I el Rancero l'altre dia que va dir no talls l'aliento, imagina't, tu veus allò i ja no dons i l'endemà no pots conduir professionalment. Que ho veieu? Pues, hosti, definim una mica, això hauríem de... Hi ha certs articles d'aquesta guia que algú hauria d'haver dit, bueno, està molt bé perquè es va fer per psicòlegs a València, però diguem que l'hauríem de tornar. I Foment del Treball està super en contra, hi ha altres que els troben fantàstics, hi ha comunitats autònomes que la segueixen fil per randa, hi ha comunitats autònomes que ha passat més. Però està escrit, Si algú t'ho pot veure, aquest article. M'explico. Llavors, jo demano una mica, sobretot una reflexió, que això s'ha apuntat també, i que diuen que és una política de govern. Doncs no sé. Abans d'ahir hagués dit, a partir del 28 de setembre, igual ens hem de plantejar la guia d'inspecció de la República de Catalunya, però com ara ahir va haver-hi un renuncio, doncs igual seguim amb la guia d'inspecció de treball feta a València. Vinga. Jo us haig de reconèixer que fa 40 anys que em dedico a això. I us explicaré una anècdota. El primer curs que vaig fer, fa 40 anys i un mes, va ser una empresa que es deia Iberduero, que no se li va ocórrer res més que voler fer una central nuclear en un poble que es deia Lemóniz. I nosaltres estàvem convençuts que donàvem un curs de conducció amb uns xòfers d'una empresa. I 40 anys després, o una mica abans, ja me'n vaig donar compte, fèiem un curs de prevenció dels riscos laborals. Intentàvem que en els atemptats d'ETA no morissin els enginyers de Lemóniz. Us parlo, no sé, de fons quants dies. Jo et diria que amb l'evolució que he anat veient en aquests anys, ens hi estem acostant. Però ara estem fa una temporadeta fent cercles i no acabem d'entrar. Estem en el tiqui-taca, te la passo, però algú hauria de xutar. Estem molt a prop. Hi ha unes xifres que ens fan pensar que encara mora massa gent. Però també, si mireu a 20 anys enrere o 10 anys enrere, vaja, el progrés ha sigut espectacular. Però també hem de pensar que hi ha un ball de xifres que ens fan esgarrifar. Perquè fixeu-vos a la trampa. Parlem de morts a 24 hores amb els vehicles actuals. Jo com aquí a la sala veig algú que sap qui són els pequeniques i els Sirex i els Mustang. Algú, no gaire. Imagineu-vos amb uns 600 o uns 5.000 de l'època que anem a contra aquesta paret a 20 per hora. I el 5.000 podríem equiparar-lo a l'Ibiza d'actual. I a 30 per hora xoquem a la mateixa paret. Amb el 5.000 sin dientes, cinco plazas y con mucho nervio, li deien el bistec dels pobres. ¿Vale? Aquest és l'anunci. I amb l'Ibiza no ens faríem, baixaríem del cotxe i diríem, aquí, una mica de copet aquí. Vull dir que també no ens deixem enredar, perquè també la tècnica i
les barreres, els guardarrails, els nivells, les cruïlles a nivell, aquells asfalts que patinaven per la zona de Big Tan, pujant cap a Sant Hilari, tot això. Abans pujaves d'Arbúcies a Sant Hilari i era una aventura, i ara és una autopista. Llavors, clar, estem molt focalitzats a parlar del descens de morts. Que això, políticament, i perdoneu que ho digui així, i amb un auditori com aquest, però queda bé. Però cuidado, perquè si mirem el que estan dient les asseguradores, és que l'índex de cops i copets, o de xapa i pintura, o d'accidents, digue-li com vulguis, o de sinistres, puja espectacularment. Jo m'imagino que tots nosaltres tenim un entorn laboral tranquil, sense canvis, sabem segur que ens jubilarem, tenim els nens que troben feina de seguida, que estudiem tots, per tant estem relaxats, no patim per aquests dos punts d'avantatge que són més que suficients, vivim... No. No. I és un dels principals problemes que vivim. Si mireu les xifres que dona Sanitat, i parlàvem amb el senyor Francí sobre la visió de la DGT actual, que la directora és una metgessa, però està parlant molt de que els hospitals no donen la mateixa xifra que donen els altres. I abans, com el director general de trànsit era un inspector de treball, doncs, tenia unes altres visions i unes altres prioritats. Llavors, si miréssim, que això sempre em fa gràcia, perquè en les ponències sempre en surten 6 i 6 xifres diferents i 6 percentatges diferents, doncs no és que s'equivoquin, és que segons la teva formació o la teva orientació agafes de referència altres xifres. Clar, parlem de morts. La piràmide de morts i ferits greus, jo la recordo perfectament, que abans era 1 a 3 i ara és 1 a 5. Si et mates menys, però et fas mal igual. Perquè una cosa que s'ha dit, quasi s'ha dit, és que hi ha un índex de sinistralitat, i un índex, però és que l'accident de vehicle és greu. No és un copet en un armari o una cremada en una planxa. És un cop greu. Si les baixes d'accidents de trànsit són altes. I com deia un senyor de Danone, mira, els altres, la gent es fa mal, però matar-se es maten amb cotxe. I les xifres ballen i hem de mirar pues, quins ferits greus, quins, els lesionats, el drama dels lesionats. Però parlem de morts. No, ja més o menys. I tots ho sabem. I hauríem de ser sincers. Quadrar, quadrar, el que es diu quadrar, les xifres no quadren. I sobretot, que no quadrin és lògic, però hauríem de cridar l'atenció amb les piràmides de mort, greu, lleu, vagina. Seria un bon exercici a fer. Vinga, anem a... Això és la contribució teva, eh? Em va preguntar el senyor Francesc, què hem de fer? Res. Prendre un cafè i marxar. Hem? Hi ha molta legislació, molta. Però tota queda... A mi la que més m'agrada és la de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals de l'any 95. Jo et dono una eina i t'haig de formar perquè no et facis mal amb l'eina. I aquesta eina sembla que només és el martillo no sé què, l'equipo de soldadura, i los espacios confinados, que mira, ho dic així perquè em fa molta gràcia la definició. I fixeu-vos que en les fàbriques, als despatxos, se fa molta pressió amb el tema de prevenció de riscos, amb no de posar els endolls, 26 endolls al mateix endoll, amb no deixar el calaix obert, però això lesiona, però fer-te mal et fa mal el cotxe. I el cotxe ha canviat molt. Hi ha nois que estan signant el contracte laboral i la furgoneta amb els recanvis per anar a fer servei a domicili està baix esperant-los. O sigui que el cotxe és l'eina. Hi ha gent que viu. No sé si heu vist mai un monòleg del Leo Harlem que diu una furgoneta con fax, màquina de cafè, és car... Bueno, hi ha gent que diu els nostres mecànics viuen dins els cotxes taller i amb una màquina els surt el paperet de qui ha demanat el servei, quin tipus de servei. Però ells estan allà tot el dia. Bueno, hi ha un bar al carrer Galileo que si passeu per allà...
A vegades estan dins el cotxe. Vale? D'acord? Però bé, és un lloc de treball, quasi, quasi. És una eina. Per tant, alguna cosa hauríem de fer. I aquí s'ha apuntat. Diu, en col·laboració amb el Servei Català farem uns programes de formació amb itinere i admissió. Jo, amb aquestes definicions, a vegades penso, si de veritat, i perdoneu que sigui tan crític, són formatives. A vegades es fa café para todos i no tothom necessita el mateix tipus de formació. Què podem fer? Mira, no sé el que podem fer, però hem de fer alguna cosa. Les xifres ho diuen, hem dit abans que aquí hi ha persones responsables i sensibles, per això heu reservat el dia d'avui, a l'agenda d'avui, i heu vingut aquí. Són persones compromeses, responsables, sensibles i eficients, i estiguis on t'estiguis, eh? I a més, com a ciutadans i com a persones. Perquè si estiguéssim, jo estigués presentant-vos el programa SAP, dubto que aneu al Capravo amb el programa SAP. Anem amb una llista amb el paper. I el conduir serveix per ara, pel cap de setmana, per quan les vacances i per quan et jubilis. Diguem que és una d'aquelles formacions que va més enllà de la teva. És una formació de l'entorn laboral que va al benefici teu personal. I crec que hi hauríem de prestar més atenció. Va, propostes. Vinga, que això, les conferències, tothom acaben aquí. Hem de fer. Jo us vaig directament, us proposo què fer. Jo sóc del departament legal i no voldria tenir cap problema. Qui pot venir? Home, el primer que et vindrà és la inspecció de treball. Què t'ha passat? I parlant amb els inspectors de treball, almenys amb els que s'hi pot parlar, et diuen, home, a nosaltres ens agradaria que tinguessis la definició del risc laboral ben detallat al mil·límetre, ens agradaria que l'empresa tingués un pla de mobilitat, amb el cognom aquest que hem dit abans, que n'hi ha 17, i, fixeu-vos bé l'expressió, que s'haguessin iniciat les accions formatives pròpies derivades del pla de mobilitat. I m'agrada la paraula iniciat. No vol dir que hagis de formar els 160.000, però almenys tu, dins les meves possibilitats, he començat amb els primers 2.000 o 300. Em seguiu? Sí? Vinga. Pot haver-hi un tema de fiscalia, que hi ha dos nivells, i a mi em fa gràcia. Pis 9 i pis 10. El pis de la Ciutat de la Justícia, el 9, és un accident laboral, intervé la Fiscalia Laboral, sí senyor, vostè és un treballador, és que l'empresa diu que sóc autònom. No, perquè miri, veu, vostè fa 17 anys que treballa només per aquests i presenta els tíquets i els hi cobra tot, i no és autònom, és això. O si hi ha un delicte laboral, miràs el pis 10. És que anava amb el cotxe d'empresa, portava un pet com una gla, era el dissabte al dematí i em vaig estrellar. I l'empresa vol dir que és un accident teu, no d'ells. O no duies l'ITV passada, o... No. És que a mi l'empresa no m'ho va dir que tenia que portar l'ITV. Perquè sempre em renovaven el cotxe 4 anys, però és que ara amb la crisi el renoven cada 6 i per tant tens que passar un ITV que no t'has enterat o no has fet. O duies les rodes fetes caldo perquè les rodes que et va posar l'empresa els hi has col·locat al cotxe del cunyau. O vas contra l'empresa perquè tens unes rodes per passar l'ITV i unes per funcionar, que això també l'hem viscut. Vai. Som llatins, tots tenim les rodes de passar l'ITV. Vale? Hosti, a mi em preocupa el tema legal. No voldria que m'agafessin amb un renúncia. D'acord? I tinc una visió. I farem unes coses. No, jo tinc una visió laboral, jo sóc expert en prevenció, vull definir molt bé el risc de cadascun de vosaltres, vull definir els admissions i vull definir els itinere i vull definir els admissions. I a cada admission li assignaré el que jo crec que hauria de passar. D'una manera específica o d'una manera generalista com la que s'ha parlat abans. No, mira, jo... Saps què? Jo tinc un tema de responsabilitat social que el vull tirar endavant i vull unificar la conducció segura amb l'eficient o això, i vull ser molt responsable
I a sobre, el meu treballador pot estar molt format, però quan al cap de setmana condueix la dona, o al revés, o jo la meva treballadora la tinc molt formada, però no sé el marit com condueix, segur que malament, llavors vull formar més enllà d'això, vull arribar als altres nivells. Mira, jo tinc una visió molt HS, no sé què, aquests títols de les empreses modernes, el Health and Safety and Environment, i jo tinc una visió mediambiental. Que aquí hem tingut una cosa molt maca presentada davant dels Mossos i que ahir amb els de Banc de Sang es va fer, que és la conducció eficient per intentar donar quatre claus per intentar consumir una mica menys. Però és clar, és que per vosaltres, si hi ha 30.000 cotxes, consumir una mica menys és consumir 30.000 vegades menys. Si al cap de 10 minuts ho tens a favor, és en positiu la formació. I tu tens diverses visions. I com això estarà a disposició vostra, agafeu el quadret, he dit, va, vinga, legal. Què faig? Què faig, home? Doncs mira, el primer que faig en una aula, a tots els que porten cotxe, els explico com s'omplen els parcs. Que el cotxe no és de la Generalitat, que el cotxe és de renting, de no sé qui, de l'Isplan, del Margate, del no sé qui. Que es firmen les dues, que es posen les columnes, que es posa l'hora, que es posa el... Perquè si no, em cau un marrón de que haig de trucar a l'altre i tornar a reconstruir perquè l'altre ha apuntat el que ha volgut. Que agafi el telèfon, que se n'asseguri que la matrícula que posen és la bona, que la gent es queda l'original, i l'original es pot modificar, però la còpia és la bona, i decidir si em quedo l'original, mirar si tothom porta, la documentació, i llavors decidir si porta l'original o porta una fotocòpia, com ho diuen els abogats, que li donen el valor compulsada. Gràcies, gràcies. I me n'asseguro d'anar fent una campanya. I ara em permeto una observació. Em contestareu la pregunta? Sou gent de prevenció, no? Sou gent preocupada. Va. Quants de vosaltres, en els últims 2 mesos, ha mirat la pressió dels 5 pneumàtics del seu cotxe? Hi ha uns que heu fet 5, si hagués dit 4, mira que els vaig mirar l'altre dia. Bé, només que sapigueu que estem en el 3,6% de gent de prevenció, no toreros i gent del cuore, 3,6% que m'hi heu mirat en els últims 2 mesos, no cada 10 dies o cada 10 minuts, la pressió, hombre. Mac, vale? Irene, comença a agafar telèfons, que farem un curs per tots, vale? Molt bé. Tu tens clar que si tens un cotxe d'empresa puguis anar a Perpinyà amb aquest cotxe? Perquè, clar, nosaltres anar a Perpinyà és un moment. Només, hosti, el meu fill li feia il·lusió i vaig anar a veure amb el meu fill l'usat. Li va encantar. I estem fent que no sé si aquell cotxe pot sortir del territori nacional, no? No ho sabem. O ens van convidar a un curs amb un meló i vaig posar el cotxe a la pista. I després diu que l'assegurança no es vol fer càrrec dels danys. O sí. Si hi ha uns temes legals que com a responsables hauríeu d'establir una política d'utilització del vehicle. Hi ha empreses que paguen un rentat setmanal. Els honestos el renten el dilluns, els rivales el divendres. Carles està atent. Vale? Hi ha empreses que miren el dipòsit. Hi ha gent que carrega dilluns i dijous, perquè el divendres no té massa, i el cap de setmana va amb benzina teva, no té. O hi ha gent que l'ha de deixar el cotxe. I us animo a que si tens conductors, que jo diria professionals o conductors d'empresa, analitzis què necessita. Això va més per endavant. Itinerari. Doncs mira, només que sapigueu que el 99% de la gent, jo diria com a la Generalitat, només a les presons hi dorm algú, quasi el 100%, fem un itinerari. Què hem de fer amb l'itinerari?
Jo soc responsable de riscos i no sé què. Home, nosaltres us direm què fem. El que heu de fer no ho sé, però el que fem. Nosaltres fem una xerrada com la d'ara, 3:15 d'ara, que com no tinc rellotge no sé si vaig bé. Sí, vaig bé? Gràcies. Val? I després fem coses, perquè no sigui un rotllo, fem una mica coses d'animació. Per exemple, amb vosaltres us recomanaria que parléssim del Zepi, que deveu saber el que és. Per tant, amb tema conducció, per nosaltres l'EPI número 1 és el cinturó de seguretat i amb els que es mouen en moto, el casc. Tenim un simulador de volcada, que és un cotxe agafat com un pollastre a l'as, que fa una voltereta, i tu vas a dins, quedes penjat com un fuet, i tornes a... I si surt bé, tornes a quedar cara amunt, i baixes del cotxe. Et fa reflexionar, perquè allò tan incòmode que quan el cotxe en marxa vols cordar-te i clac, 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 es clava, és just el que et salva quan estàs cap per avall. I et fa una reflexió sobre això. Si no tenim espai per això, us posem unes ulleres que simulen l'alcoholèmia, posem una porteria de futbol i xutar. Xutar, sabem xutar tots, doncs no ens apagareu ni la pilota. I amb això parlem d'alcohol, drogues i substàncies. Això no m'ho contesteu. Però penseu, quants de vosaltres prenen alguna pastilla que la capseta té aquell triangle amb un cotxe? I el cas que li fem. Perquè no neguem que els riscos psicosocials és el líder dels problemes. Hi ha molta gent que pren pastilleta. I ha quedat... I ara la gent ja no se n'amaga. Sí, hòstia, estava molt nerviós, em poso dues pastilles. I t'ho diu amb una copa de vi. I fa un quart d'hora que se l'ha pres. No ho sé. Jo el vaig veure normal, el meu amic que diumenge a la nit me va explicar això. Però no sé si la pren al dematí, la copa no l'afectava, però l'endemà de matí no sé quin còctel fa, però bé, és així. Ho fan així, o sigui, ara no costa res, diu, que prens una pastilleta. Al revés, hòstia, s'ha pogut reaccionar. Val? I un altre exercici que fem, que és més a buscar-vos a les pessigolles, és treure d'internet un dels actuals exàmens de conduir. Un test. Us dic la veritat, no és que no l'aprovareu, és que no sabreu ni el que us pregunten. Si tu llegeixes allò i penses, a veure, per on m'enreda? I quan veus les respostes possibles, encara t'emprenyes més. Perquè n'hi ha una que es veu clar que no, però les altres, hòstia, a la meva època això no existia. Fill, deixa. Eh? I llavors parles una mica, fas la broma, que si et treuen els punts... Ara imaginem-nos que en aquesta casa teniu un cotxe de l'empresa a la vostra disposició. I a mi, quan em van donar el mòbil, em van fer signar un paper que deia que no faria allò 50-08 al pon ajuda, que no, ni apostaria ni faria coses de casino. I vaig signar un document d'utilització. Quan em van donar el portàtil, l'ordinador portàtil també, van dir que no mirés aquelles pàgines que sempre que no es casen mai, saps? Que s'ajunten però no es casen. Aquelles pàgines no es podien mirar, no es podia fer no sé què, no sé què. I vaig signar-ho. I em van donar el cotxe, no vaig signar res. És més, em van donar el cotxe i jo, quan vaig presentar el currículum, vaig posar carnet de conducir, sí. Cotxe propio, sí. I dispuesto a viajar, sí. Perquè si poses un no, no t'agafen. Per tant, has de dir sí. Però tampoc m'han preguntat si tinc carnet. Ni si tinc punts. I què bé quedaria fer una norma de dir qualsevol empleat de la Generalitat que tingui un problema i només li quedin 6 punts ens té que avisar i intentarem buscar que no tingui que desplaçar-se amb el cotxe. Per què 6? Perquè la multa màxima són 6. Vull dir, estàs a una tirada de perdre tot. Si màxima fos 8, us diria 8. Per què no ho fa la gent, això? Perquè fins i tot quedar-se sense punts pot ser motiu d'acomiadament. Per tant, jo que sóc comercial, que he perdut els punts, em callo i veu gent per la carretera que quan diu 80 van a 79, quan diu 120 van a 119, dius, aquest no té carnet, saps? Posa els intermitents, allò... Saps? Us recordeu una paraula, una cosa que es diu intermitents? Una cosa que ara va, ara no va? L'heu vist que la gent no fa servir? No... Us en recordeu? Quan ens ensenyaven a tots aquests del Cirex, els pequeniques,
que em girant bicicleta teníem que fer aixins i aixins. I... Heu vist algun ciclista d'aquests que tenen daltonisme que facin algun gest per dir-te què pensen fer? Sabeu que el bicing dona daltonisme? Ho sabeu, no? És una enfermedad associada. No he vist mai a cap ciclista del bicing parar-se en un semàfor vermell. I a sobre, van per la vorera, quasi et pillen i encara et fan... O no? Si menteixo, digueu-m'ho, eh? A més, tenen més fàcil, perquè tu arribes i t'has de parar. Ells no. Ells arriben i si està vermell, doncs per cap a la vorera. I si no, cap al carrer. I si no, per... Jo amb el cotxe no hi entro a la vorera. Val? Vist? Què faig legalment? És un bon exercici. Què faig laboralment? Home, doncs està clar, aquí sí que hem d'anar per aquí. Jo tinc uns empleats in itinere i els tinc que formar. A on? Al centre, com aquí. Imagineu-vos que ara aquí hi haguessin 400 empleats, 50 a les 9, 50 a les 11, a la tarda no, doncs passem a l'altre l'endemà a les 9, a les 11 i a la 1. I reflexionem. I missió. Llavors n'hi ha 4 o 5, xòfer del Tribunal de Comptes, no sé què, doncs aquests han d'anar a fer un curs de formació contínua, bonificat, sense bonificar, amb l'ajut de no sé qui, de no sé què, però han de fer. Aquest sí que és professional, perquè el contracte ho diu. I els altres que van a inspeccionar no sé què, que es mouen amb cotxe, doncs han de, els hem de definir. Pista. Bueno, anem a fer exercicis de conducció en situacions límit. Cada dia no, cada any tampoc, però cada 2 anys un d'allò o una campanya. Aquesta de la pressió dels pneumàtics, la de sortida de vacances, la de pneumàtic d'hivern o pneumàtic d'estiu. Vinga, com sou de prevenció, veritat que tots porteu l'armilla reflectant a la porta del conductor? Bueno, aquí ja anem a 50%. Ningú la porta a l'altra porta o a darrere o a la guantera tancada en clau. I tots sortiu del cotxe amb l'armilla posada. Menys jo, que no, ja ho he intentat diverses vegades i no hi ha qui se la posi, eh, dins. El cotxe és petit, no sé, té el volant allà mateix i no... Val? I alguna vegada heu vist a l'autopista algun triangle d'emergència abandonat? Alguna vegada? Per casualitat, algú, eh? Sabeu que aquell tio no em porta? Se'ls va deixar a l'autopista fa un mes. Els porteu? Trencats o sense trencar? Si heu llogat algun cotxe, si heu llogat algun cotxe últimament, sabeu l'únic que miren, no? Els de la casa de lloguer, si li has fotut els triangles. D'acord? Però vull dir que... I llavors l'altra pregunta és, jo, de vosaltres, si algú té un cotxe de renting, miraria si a sobre els triangles, ja que els portes, si són homologats. Ho heu mirat? Doncs que sapigueu que hi ha cases que el compren els xinos i no són homologats. Llavors li vaig dir en aquesta casa que els compraven homologats i evidentment es va ofendre. Oye, t'has d'acord que tots els triangles... Oye, són temes internos. Vale? Online. Què podem fer online? Home, podem fer moltes coses. Per exemple, m'agradaria molt que avui, si agafeu el cotxe i us cordeu el cinturó, mireu, sisplau, que no hi hagi cap enredo en el cinturó. Que pocs de nosaltres portem el cinturó pla i pla. Perquè ho vas traient i vas fent voltes, i les voltes queden a baix. Aquesta volta impedeix que et freni. Mireu els triangles, mireu això. Mireu la pressió. Ah, sí, us ho recomano, mireu la pressió. Igual algú de vosaltres em porta la sorpresa que el seu cotxe no té 5ª roda. Doncs hi ha una capseta que pot dir kit antipinxazo, que Déu me'n guard que el tingueu que fer servir, i llavors n'hi ha uns que duen un compressor que aquí ja no, ni conec, truqueu al RAC, us vindrem, us carrem, us arreglem. Costa molt. Jo, hi ha una altra cosa que em fa molta gràcia, que és les cadenes. L'empresa et dona les cadenes. I parlen de les cadenes, jo no sé si les heu intentat muntar mai.
de dia, sense ploure, sense nevar, sense els discs glaçats, intentar agafar l'aro per darrere de la roda, que entre el pas de roda i la roda hi ha justet, justet, tres dits, roda de contacte al canvi d'hora i treure la roda de contacte al canvi d'hora i no us compliqueu la vida. Són campanyes que es poden promoure o no promoure. Hi ha molta gent que ho planteja d'aquesta manera. No fa gaire, una empresa de llet, l'únic anunci que feia és que tots els seus cotxes eren híbrids. I no explicava si tenia llet sense lactosa, descremada, cremada, cremada. Algú recorda quina empresa és que l'any passat va estar explicant que els seus cotxes eren híbrids i no es parlava de la llet? Sí, senyora. Llet Pasqual va mantenir una campanya d'un any explicant la qualitat de l'aire del cilindre i la netedat dels seus cotxes i no parlava de la seva llet. Ara passarem al següent i tornarem, si voleu, enrere i us explicaré coses que es poden fer. Vosaltres sabeu que dins de vostra empresa hi ha un departament de qualitat d'aire que té una preocupació d'homologar les flotes que emeteixen menys? Medi ambient. Que sapigueu que és probable que cap al 2017-2018 s'us demani als departaments amb quina contribució disminuïu la taca contaminant. I, si ho mireu bé, veureu que un dels principals que tancar la llum de la sala, el tema de la calefacció, bla, bla, bla. Però un dels que porta més taca contaminant és la utilització dels vehicles. Per tant, hi ha uns cursos de conducció eficient que nosaltres hem promogut des del primer moment, primer amb el IDAE, després amb l'Institut Català de l'Energia, on ensenyem el decàleg de la conducció eficient, que és una cosa molt... Els que sabeu qui són els pequeniques i els Mustangs, no cal que us hi fiqueu, perquè nosaltres ens van explicar els cotxes d'una altra manera. Marxa curta, motor revolucionat, tu sabies qui era el Sidex, encara t'agrada el cantant. Vale? Però vull dir que ens explicaven això. I ara fixeu-vos que abans ens venien els cotxes per vàlvules, per turbo, per potència, i ara ens els venen per emocions, per consum, vale? Per eficiència. Per tant, hi ha aquesta manera, hi ha la manera de reduir quilòmetres inútils. Si avui vas a Tortosa, demà puges a Olot i demà passat has de baixar a Cambrils, però ja potser podies haver fet els dos del sur i estalviar uns quilometratges. Si vas dues vegades a Madrid, encara que contaminis el mateix lloc, doncs t'ho has de plantejar. Quan es renova la flota, doncs si avui tenim cotxes que emiteixen 120 i renovem per cotxes de 92 i en renovem 100, doncs tot això que ens hem estalviat si féssim el mateix nombre de quilòmetres. Si a sobre amb la renovació tenim la sort i podem acomiadar-ne dos en lloc de 100, comprarem 98 cotxes, també estalviarem. Això és molt propi de les empreses privades. I curs de conducció eficient i, finalment, mesures correctores associades a les responsabilitats de la corporativa. Doncs ens reunim tots, anem a l'Empordà i plantem 100 arbres. Com uns terrenys que ens han quedat lliures, plantem uns horts urbans. I a sobre comprem 3 cotxes elèctrics i ho anunciem a bombo i platillo. Que no cal comprar de 200, el que en compris dos ja... Tenemos cotxes, amb S, S, cotxes, dos és plural, elèctrics, 6 híbrids i 2 elèctrics. Bueno, una millora de la... I això és el que es basa el certificat de qualitat mediambiental. Hem demostrat que cada any fas una acció que millora el mediambient. Aquí tenim un problema de motos, la capital de l'estat espanyol tenen un problema de qualitat a l'aire,
en un altre lloc tenen altres problemes i tothom va. Val? I el medi ambient, diguem-ne, que la salut lliga amb allò que com a ciutadans i com a persones també ens contribueix a la nostra... I que ja les pantalles dels ordinadors ja ens les han canviat totes, ja ens han posat els arrepenys a pell, ja ens han posat els arrepenys a canells, doncs ara toca els altres moviments. I això us recomano de dir què fem o què hem fet i què podem fer. I què podem fer? Doncs no tinc ni cinc, home. Un email val 0,0038 i només costa redactar-lo, l'enviar a tots és clic. Home, o sigui que et pots lesionar l'enviar a tots, però fes-ho suau. O sigui, hi ha gent que es pensa que nosaltres, com a RAC, et venim a vendre amb un meló, l'escola, voltaretes... Home, sí. En els antiavalots els recomano que ho facin cada any. A la Guàrdia Urbana aquesta d'intervenció també. Als motoristes també. Però vull dir que, i cada 5 anys o cada 3 o cada quan puguem, jo diria que els que fan immersió no haurien de saber què passa. Per què? Perquè avui en dia tenim un gran risc, que és, la gent en diu les distraccions. Jo ja m'he passat, jo ja estic en un altre món, ja li dic les preocupacions. Val? Quants de vosaltres heu vingut en cotxe avui aquí? Algú ve de fora? Has estat concentrada permanentment a la carretera o has estat pensant amb la feina que tinc i vaig dir que aniria allà i després demà hauré de recuperar i divendres és festa? No, amb la feina no, però a casa, la rentadora aquella. Que quasi sempre ens en anem? Us heu arribat alguna vegada a algun lloc que ja hi anàveu però no sabeu per on heu arribat? O estàs sorprès perquè ja hi ets? O t'has sorprès perquè t'has colat? Sí, mira aquí passo cada dia, m'he saltat la cantonada, perquè en aquell moment no hi ets. Hi ha una certa tendència a repassar el dia, el programa, i aquí vull lligar-ho amb el tema de telèfon. Si distreu o no distreu el telèfon. Home, mira, si em truquen i em diuen que vens a dinar a casa, i avui diré que no, la resposta més és veritat, per tant, no haig de mentir, no haig de pensar estratègies, i és una resposta curta. Què distreu? Sobre 10, 1. Em truca el jefe. Què has fet? No. Aquest ja em distreurà 3. Dic la veritat, però no li he fet la feina que li tenia que presentar. I per el que veig, com va el dia, tampoc ho presentaré aquest dematí. Vale? Ara em arriben i us truquen i us diuen: quants accidents in itinere vas tenir al departament a l'any 12, 13 i 14? I ara us demano un exercici que us el demano, que us el feu. No ho digueu en veu alta, però dieu-me el vostre telèfon mòbil al revés. Va. Què has fet? Sí, ho has fet bé. Has projectat, tu només no projectes de cara, projectes de costat. Bueno, doncs encara més difícil. L'has escrit i el llegeixes. No te'l saps de memòria, dit al revés. Si tu agafes la imatge del PowerPoint, de la sinestralitat, que el vas fer fa 15 dies, i recordes que hi havia una pujada d'un any, que em sembla que era el 13, i allà la senyal del 80 passa pel costat i ni la veus, Estem d'acord? No ens distreu, sí, clar. I si és la parella que et diu a quina hora arribaràs i estàs amb els amigotes fent una cervesa, encara distreu més. Pues mira, és que m'ha sortit un tema de feina. Vull dir. I això és així. En el cotxe hi fem moltes coses, fins i tot ens hi discutim. I ara està molt de moda escriure. I escriure distreu molt, o fer-se un selfie distreu molt. Nosaltres abans m'ha preguntat si fèiem cursos per nanos joves. Amb els nanos joves els hi fem un curs de sensibilització i els hi fem enviar un WhatsApp. A l'alt de 19 anys un WhatsApp, però si l'escriu, i si sigui per l'herba, van escrivint, i la carretera allà i l'herba, i després van conduint. Perquè no en som conscients, i els hem de conscienciar. I el comercial és molt típic que porti tota la paradeta.
Vinga, un altre exercici de reflexió. Vale? Vinga. Passem pel costat d'una senyal que diu limitació de velocitat, és rodona amb un cercle vermell al voltant, i hi ha un 80. Què hi veieu en el 80? Què llegiu? Què llegiu? 10%. Primer llegiu 80. I després què feu? Eh? Va, va, digues la veritat. Mira, l'Asli està dient, jo faig més de 88. Sí o no? Tots hem sentit parlar de la tolerància. I quina tolerància creieu que és la vigent? Quina tolerància creieu que és la vigent? Va. Eh? Va. Vinga, senyors, senyors, no costa res, no costa res, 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 i crec que és la vostra obligació, dins del capítol del què fem, o què podem fer, crec que és la vostra obligació, a nivell laboral i legal, explicar que la DGT ha publicat un document que es diu Tolerància 7, que és el 7% de les velocitats. I que en aquesta explicació diu claríssimament que els helicòpters no tenen ni tolerància, perquè els sistemes dels helicòpters són molt més sofisticats i agafen la velocitat real. Per tant, els del Maresme, quan veieu aquell de blau marí amb la cua taronja o els d'allò, sabeu que ho estan fotografiant. Per tant, sense postres, tots aquests sense postres. La tolerància en aquest moment és 7. El Pere Navarro Olivella, antic director general de trànsit, deia que a les empreses li hagués agradat que un personatge agafés el lideratge d'aquestes coses de seguretat vial i les transmetés en els seus equips. Llavors aquí va sortir que si un alliberat més, que si un alliberat menys. Jo crec que els que esteu aquí, que crec que sou sensibles al tema, hauríeu d'agafar, amb una guia general, hauríeu d'agafar la bandera de dir anem a fer 4 o 5 coses, el 4 o 5, però les farem, de sensibilització o d'informació. Perquè si no, no engegarem mai res. I són coses de pèl amb 10. Són coses de 3, 4 euros per persona. Són coses de 100 euros per persona. Són coses de 208 euros per persona. Són coses de... Pues avui sortiria això a 3 euros i mig per cada un. I aquí, 0,38. No, 0,38 el meu, vull dir, l'escriurà el dret. I aquesta és la meva proposta en un auditori com avui. I que veieu, m'he saltat les xifres, perquè crec que hi ha gent que ho té molt més clar que nosaltres, però sí que vull fer-vos una reflexió i vull, sobretot, fem alguna cosa. El que hem de fer, podríem discutir si hem o no hem, si ningú diu que hem, però si tens un accident després reps o no reps. Fem. Podeu? Clar que podeu. Clar que podeu. Un euro amb 50 el tenim tots. I això és el que us animo. No, és que jo porto uns forestals. Bueno, hi ha altres temes. No, és que jo porto el SEM. Bueno, és un altre tema. És que jo porto els del Banc de Sang. És un altre. És que jo porto, com una vegada, el bibliobús. No? La Diputació tenia un problema amb el bibliobús. Però nosaltres en tenim un, de bibliobús. Però vam fer un curs amb el nostre. Però el del bibliobús... No, és que és bibliotecari, no, és xòfer, què és? No, és com la gran diferència entre els bombers. Aquí tots els bombers són conductors, a Madrid hi ha el bombero conductor i els bomberos de l'aigua, no? I aquí tots són tot. Bueno, doncs hem definit així, perfecte. El que no pot ser és que en una ciutat es facin 27 cursos de moto a l'any i en l'altra se'n facin 270. Això de veritat que no ho entenc. No ho puc entendre. I on és això? Pues la informació, la divulgació, la sensibilització,
crec que sou responsables de fer-ho. I ja us dic, eh? I fixeu-vos, eh? Vull dir, que no us he dit que l'únic que sap fer-ho sóc jo, eh? Vull dir, vosaltres mateixos, eh? Vigileu una mica el partner, eh? Us explico una anècdota de partners, eh? Jo vinc a Llavaneres, val? I els nans, l'escola de baix, els nanos baixen pel carril bici amb els patinets. I, bueno, hi ha algun nano que de bon dematí, doncs, no fum de lloros. Llavors li van demanar al cap de la policia local una acció de sensibilització pels nanos del patinet. I sabeu què els hi va posar? L'article 82.2 del Código de Circulación de la Utilización de Vehículos en el Motor. Hòstia, tu creus que un nano... Que... No entens? Doncs jo vaig anar i els hi vaig explicar a tots que la tija del patinet al final fa una forma així i a la roda. Això es diu avanç. En els cotxes això és el que et permet anar recte sense agafar-te les mans. Quan tu veus un malabarista que va en bicicleta, fixeu-vos que la bicicleta és recta i té avanç zero i la fa girar sobre si mateix. I les bicicletes del Tour de França tenen més avanç o menys avanç. I les motos de circuit tenen més avanç i les de trial menys avanç. I els hi vaig explicar que molts baixen pel carril bici amb la manillada al revés, un d'ells el meu, m'entens? I es fumarà de... Tots miren, abans d'engegar miren si això, clar. Tu pots plantejar-ho sobre l'article 82.2 o sobre tu, nanos. I sobretot no agafeu els disminuïdors de velocitat com a trampolí per fer el salt. Perquè és el més divertit. I em deien, home! Entens? Home! Clar, llavors ja. No, és que agafarem un lesionat medular. Com tota la vida, medular. Com tota la vida. N'hi ha que tenen un discurs molt bo i n'hi ha que t'expliquen que són campions del món, del món del mundial. Vigileu amb això. Vull dir que el partner d'aquestes campanyes també és molt important. I cadascú explica la fèria segon fa en ella, no? Vull dir, vigileu amb això. El curs és online. Molt típic anglès, però és que van per l'altra banda. Vale? Carretera. No anem a córrer pel Montseny, anem a ensenyar curves, traçat, confort. Pista, situacions de risc sobre situacions poc habituals en el nostre. Que per això són de risc, perquè no són habituals. A Finlàndia les iaies van de canto al mercat. Amb els rades ja anaven de costat. Però aquí no, aquí el dia que cauen dos dits de neu sortim al diari, sortim a la tele. I l'aula, un curs de conducció en una aula és com el sexe a l'internet, què vols que et digui? Falta carinyo. Falta... Bé, no cal que us ho expliqui, em sembla que... I això és el que us volia transmetre. Us agraeixo molt la vostra atenció. Moltes gràcies. Aquest teniu el meu correu. Amb aquest cognom no hi ha gaires dubtes. Si us voleu fer amics meus, com n'hi ha uns que s'han fet, estic al LinkedIn. Al Facebook no el mireu, que dic moltes bestieses. I de tot el que he dit, permeteu-me que us digui que si no em vero, em trobato. Perquè mai sabré si he dit la veritat. Gràcies a tots.